Hi ha tres conceptes bàsics de la col·laboració públic-privat. Un, el de que a Catalunya ja el tenim, que és aquesta convivència permanent d'una xarxa pública amb una xarxa privada. En aquest tema de convivència també és important que haurem d'avançar amb el codi ètic, i no només el codi ètic i empresarial de compatibilitzar activitat pública i privada amb una mateixa entitat, i el tema de convivència a través d'aliances entre entitats de diferents xarxes públiques i privades. Una convivència que evidentment s'ha de basar en la confiança. Un altre repte important, a part d'aquest de la convivència i la confiança, i que això que diem d'aquest codi ètic és molt difícil, però ja haurem d'avançar, és el tema de l'exigència. La col·laboració públic-privada també requereix molta exigència per treure en valor, tal com comentava el Ferran, per treure en valor d'aquesta col·laboració públic-privada, valor públic i valor privat. I això vol dir que hem de ser molt competitius en costos i hem de ser molt excel·lents en resultats. Evidentment, el tema de l'excel·lència en resultats en el sector públic té una connotació i en el sector privat en pot tenir una altra de captació d'elements diferencials de clients. Però, en tot cas, val més que sumem tots en el mateix objectiu si parlem de sistema sanitari català i volem tindre la Q de qualitat.